La taula 90-40 titulació inclou totes les titulacions reglades com ara estudis de primària, secundària o universitaris, grau, llicenciatura, diplomatura i doctorat, així com les titulacions d'idiomes reglades i certificats ACTIC de competències digitals. Totes les titulacions de les persones del nostre àmbit que constin informades en el registre de personal estan incloses en aquesta taula i hem de tenir en compte que s'hi inclouen les titulacions tant del personal que actualment està en actiu com inactiu. És una taula de registres múltiples. Això què vol dir? Doncs que no té un camp únic per a cada registre, com sí que tenia la taula de persones amb el camp NIF, que era el camp únic, o la taula de llocs, que tenia el codi lloc com a camp únic. En aquesta taula, cada NIF es repetirà tantes vegades com titulacions tingui la persona informada en el GIP. És una taula que s'actualitza amb periodicitat setmanal i la informació relativa a la ubicació de la persona serà la ubicació actual d'aquesta persona o, en el cas que sigui una persona inactiva, la seva darrera ubicació. Pel que fa a la informació personal, hi veiem el NIF i els cognoms i nom. En relació amb la informació sobre la titulació, podem veure el codi de titulació. Els codis que comencen per CAT són titulacions de català. Els que comencen per ACTIC són titulacions de certificat d'habilitats tecnològiques i BAT per a batxillerat o la codificació numèrica per a la resta de titulacions. Seguidament, hi tenim les descripcions de les titulacions, el centre d'obtenció, la data d'obtenció, si hi ha informació de la durada, així com el nivell de la titulació. Veurem que les llicenciatures són al nivell A1, les enginyeries tècniques al nivell A2, etc. A més, també disposarem d'alguna manera d'agrupar les titulacions. Les consultes que podem dur a terme en aquesta taula són diverses. Per exemple, podem cercar les persones que tenen una titulació específica filtrant amb el codi de la titulació. En aquest sentit, podem cercar totes les persones que tenen la llicenciatura en dret o podem fer una consulta més àmplia per cercar totes les persones que tenen un nivell de titulació determinat, com podria ser totes les persones que tenen titulacions de nivell A1. Vegem com ho podem fer. Al camp TIT-L-Nivell indiquem que el nivell de la titulació ha de ser igual a A1. Fet això, ara ens queden només totes les persones que tenen una titulació de nivell A1. Què més podem fer en aquesta taula? Podem fer agrupacions per saber quantes titulacions té una sola persona. Per exemple, si nosaltres disposem dels NIF i de les titulacions d'un grup de persones i volem saber quantes titulacions té una persona, en aquest cas de nivell A1, podem fer els agregats perquè la taula ens faci un recompte i d'aquesta manera podem veure que gairebé totes les persones tenen una titulació de nivell A1, tot i que veiem que n'hi ha alguna que té dues titulacions d'aquest nivell. També podem fer el recompte de persones per titulacions de nivell A1. Recordem que hem filtrat per aquest nivell de titulació. Seleccionem els camps TIT, L, Codi, Titulaci i TIT, L, Desc, Titulaci, sense oblidar-nos del per NIF, que és el camp en el qual farem agregats compte. Executem la consulta i veiem que en aquest àmbit de grup de persones de llicenciats en criminologia obtenim una sola persona. En canvi, d'enginyers agrònoms n'hi ha 12. Per finalitzar, cal dir que hi ha altres taules molt semblants que funcionen d'una manera similar. Per exemple, hi ha la taula 90-10 Curs Pairs que ens informa dels cursos que té informats el sistema a una persona concreta i hi ha la taula 90-90 Link Curs
de currículum en què consten dades sobre la formació i els cursos que han dut a terme les persones i estan informats al GIP.